A continuació, escoltaràs un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat. Benvinguts a la segona edició del podcast Converses amb Jove Cambra. Soc Paula Sánchez, presidenta de la JCI Tarragona, i en aquest nou episodi parlem de la situació a Gàmbia en col·laboració amb el Jordi Cervera, president de la Jove Cambra Internacional de Reus i director del programa Talent a Gàmbia. I, com sempre, de la mà de la nostra júnior i bons sentits. Bona tarda, Paula. Doncs mira, anem a començar per posar una mica en context els nostres oients. Gàmbia és el país més petit d'Àfrica, sense comptar els seus estats insulars, on actualment es troba en una situació en la que s'ha d'afrontar diversos desafius ambientals, sobretot pel que respecta a l'aigua, ja que ara mateix la falta d'ella està sent un gran problema. Exacte, un problema que es deu a causa dels recursos pesquers abundants. Aquesta extracció d'exportació per part de la factoria asiàtica acaba provocant que la pròpia població d'allà no pugui ni permetre's comprar un peix per l'augment del seu preu, quan abans era quasi gratuït. O sigui, estem parlant de que ara costa uns 70 de l'arci, que en euros és que no arriba ni a l'euro, bàsicament. A més, se sap que els encarregats d'aquesta fàbrica van prometre a la ciutadania de Gàmbia crear llocs de feina, però al final el que realment es buscava era gent sense cap formació ni estudis per a poder donar-los un salari baix. A més, aquí realment els que han estat contractats han estat estrangers que ni tan sols viuen allà ni es preocupen del territori. I tot i aquestes coses, el problema més gran al que s'estan enfrontant és a la contínua contaminació del mar que provoca part d'aquesta fàbrica. Els químics que utilitzen són productes molt nocius que acaben a l'aigua i estan creant un desequilibri en l'ecosistema. Sí, sí. A més, vaig llegir que es van condemnar en esta fàbrica amb uns 25.000 dòlars per vertir els residus al mar, a banda de demanar-los mesures immediates per al tractament d'aquest, i no ho van fer. Bàsicament, van haver d'anar els pobladors a trencar les tuberies perquè ningú els feia cas. Sincerament, molt trist. I, precisament, el projecte Talent a Gàmbia té el focus en aquesta problemàtica perquè es pot considerar com l'element clau per al sorgiment d'altres conflictes. En Jordi Cervera ens ho explica més detalladament. El projecte de Talent a Gàmbia neix a Lesbos, als camps de refugiats, i s'acaba d'incubar a les missions d'Open Arms. Perquè allà ens donem compte de la necessitat d'actuar sobre un problema, que és la immigració, actuar, diguéssim, en el seu origen, que són els països de l'Àfrica subsahariana. Els objectius a llarg termini o l'impacte positiu que genera per a la població de Gàmbia, Cervera ho té clar. Els objectius a llarg termini del projecte són ni més ni menys que oferir opcions reals de desenvolupament als nois i noies que els hi puguin generar oportunitats en el propi territori. És a dir, que ells puguin crear una vida en el propi territori, no haver de marxar a Europa, a Estats Units, on sigui, a buscar un futur millor. Que ells ho puguin tindre, però a Gàmbia. Al final, proporcionar aquestes oportunitats augmenta, no?, el teu nivell de vida en tots els aspectes, però clar, o sigui, les dificultats sempre hi són presents. Exacte, i més quan es pot veure que no interessa ensenyar per a que sigui la pròpia població qui pugui accedir. Jordi ens mostra els conflictes als quals s'han d'enfrontar. El principal obstacle que ens estem trobant, jo diria que és la gestió dels tempos. Nosaltres estem molt acostumats a tindre una certa celeritat o una certa velocitat a l'hora de desenvolupar un projecte, respectant uns deadlines o un calendari que ens haguem marcat, i en la cultura gambiana el temps no existeix. Llavors aprofito per fer una crida oberta, i si algú es sentís atret en formar part d'un projecte d'ajuda humanitària a nivell internacional, doncs que sàpiga que des de la Jove Cambra Reus fem una crida a crear un bon steering team per poder planificar un projecte i desenvolupar-lo la millor manera possible, que tenim la primera fase creada i això ja està a fil a l'agulla. Un altre element amb el que no hi pensaven era la cultura i com aquesta podia afectar. La veritat que és un molt bon punt, perquè aquí es podria entrar, no?, amb el famós debat aquest del Salvador Blanc, i la idea aquesta de creure que els països amb gent negra, o sigui, no?, necessiten al final aquesta ajuda dels blancs per a poder, doncs, no?, com els típics pensaments de desenvolupar-se, civilitzar-se, no?, i un gran etcètera, quan realment,
sigui, anem a ser sincers, la gran majoria dels seus problemes, tant econòmics, socials, etc., ha estat per culpa, no, de l'entrada dels blancs. Però bueno, no ens anem a allargar massa, que el temps passa i tenim un límit. Només dic que en aquest projecte hi participen tant el director Sanat de l'Escola Cafuta, que és on s'està duent a terme el projecte Talena Gàmbia, com el subdirector Cesai, i que per tant s'està donant veu i visibilitat, no, a qui realment l'ha de tindre, que són les persones d'allà, que són les que realment estan afectades. Totalment d'acord. Per anar acabant, vam preguntar-li al nostre estimat company Jordi quins consells donaria a algú que volgués realitzar un projecte tan gran com aquest. Que viatgi al país, en el país que ell cregui o ella cregui que s'ha de desenvolupar el projecte, que parli moltíssim amb la gent, que s'empapi de veure aquelles necessitats reals que ells tenen i a partir d'aquí que no es rendeixi. Que estem en un moment complicat per desenvolupar projectes així, però que són necessaris. Són necessaris i fan falta. No només per les persones d'Àfrica, de Gàmbia o del país que sigui, que necessiti l'ajuda, sinó també per les persones d'aquí, per nosaltres, per desenvolupar-nos com a persones, per aprendre. Doncs ja sabeu, si voleu participar a Talena Gàmbia, doncs podeu ficar-vos en contacte amb la JCI Reus, amb la JCI Tarragona, la JCI Catalunya, si des de qualsevol de les joves cambres locals, si esteu interessats, podeu ficar-vos en contacte. I bueno, Ivonne, fins aquí l'episodi d'avui. Adéu. Això ha estat Converses amb Jove Cambra. Has escoltat un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat.